8 ciutats de la demarcació de Girona es posaran al calçat esportiu aquest diumenge en motiu de la cursa Run for Cancer, una nova edició de la iniciativa solidària que també tindrà lloc a Olot, on l'any passat van participar-hi prop de 1.200 persones i enguany l'organització s'ha marcat el repte de superar la xifra. L'esdeveniment destina els fons recaptats de les inscripcions a Oncolliga Girona, entitat que vetlla pel benestar de les persones que pateixen càncer i les seves famílies, a banda d'apostar per la investigació de la malaltia. És una malaltia complicada, n'hi ha moltes altres, però aquesta doncs, mira, també ho és, i el que s'intenta és ajudar amb tot a que es passi el màxim de bé possible. Enguany, Olot acollirà dues modalitats diferents, una de 5 quilòmetres i una segona de 10, totes dues amb sortida des del recinte firal. Les inscripcions es poden fer a través del web de l'entitat o presencialment dissabte a la tarda durant la recollida de dorsals o el mateix diumenge al matí. Recordarem que la gent s'ha d'inscriure a oncolligagirona.cat i també dissabte a la tarda, recordem, de 5 a 7 també poden venir a inscriure allà. I el que vulgui fer zumba també s'ha d'inscriure. Tothom que inscrigui. A les 10 del matí les dues modalitats donaran el tret de sortida de la nova edició de la Run for Cancer, que oferirà samarretes i esmorzar per a tots els participants, a banda d'una classe de zumba per escalfar motors abans de la cursa.